Hola a tots i a totes, com esteu? Mireu, aquí davant tinc un conte molt xulo que ara us explicaré i després al final del vídeo ja us diré el que haureu de fer vosaltres. Va, comencem. Aquest conte es diu La talpeta que volia saber qui li havia fet allò al cap. Anem a veure què li passa a la talpeta. Quan un dia una talpeta va treure el cap d'entre una muntanya de terra per veure si ja sortia el sol, li va passar allò. Pum! Era rodó i marró. S'assemblava una mica a un xoriço i el pitjor de tot, li va caure justament damunt del cap. Oi, oi, oi. Quin fàstic! Crida la talpeta. Qui m'ha fet això al cap? Però era tan curta de vista que ja no va poder veure ningú. Ui, ui. Llavors... Has estat tu qui m'ha fet això al cap? Va preguntar el colom que en aquell moment passava volant per allà. Jo? No, per què? Jo ho faig així, li va contestar. Pam! I un esquitx blanc i humit va caure a terra, justament a la vora de la talpeta, i li va atacar la pota dreta. Ui! Has estat tu qui m'ha fet això al cap? Va preguntar el cavall que pasturava pel prat. Mireu el cavall. Diu, jo? No, per què? Jo ho faig així, li va contestar. I plof, plof, plof. 5 boles enormes i gruixudes van caure pesades gairebé damunt de la talpeta. En va quedar profundament impressionada. Mireu, mireu. Has estat tu qui m'ha fet això al cap? Va preguntar la llebre. Mireu la cara de la llebre. Jo? No, per què? Jo ho faig així, va contestar. I ratatatà, 15 boletes rodones xiularen prop de les orelles de la talpeta. Se'n va salvar amb un bot arriscat. Has estat tu qui m'ha fet això al cap? Va preguntar la cabra tot traient-la dels seus somnis. Jo? No, per què? Jo ho faig així, li va contestar. I cloc, clac, cloc, clac, una riuada de cagarades del color del caramel va rodolar per l'herba i a la talpeta gairebé que li van agradar i tot. Has estat tu qui m'ha fet això al cap? Va preguntar la vaca, que estava remugant. Mireu la vaca, que gran. Jo? No, per què? Jo ho faig així, va contestar. I xof! Una massa de color marró verdós va vessar per damunt l'herba a prop de la talpeta. I aquesta es va alegrar molt que no hagués estat la vaca qui li havia fet allò al cap. Has estat tu qui m'ha fet això al cap? Va preguntar el porc. Jo? No, per què? Jo ho faig així, li va contestar. I flop! Una muntanyeta tova i marronosa va caure sobre el prat i la talpeta es va tapar el nas. Ui, ui, quina pudor. I aquí diu, heu estat vosaltres qui m'heu fet això al... Va estar a punt de preguntar de nou, però quan s'hi va acostar va veure que eren 2 mosques grosses i negres. Estaven menjant. Per fi algú que em pot ajudar, va pensar la talpeta. Qui m'ha fet això al cap? Va preguntar tot seguit. No et moguis, bronziren les 2 mosques. I en acabat, després d'una estoneta van dir, està molt clar, ha estat un... Oh, ha estat un què? Ui, què creieu? Qui creieu que ha pogut estar? Ara el que vull és que m'envieu les vostres respostes. Pot ser amb un vídeo explicant, pot ser amb un dibuix. Si voleu, ho podeu escriure, com vosaltres vulgueu. Aviam qui creieu que ha pogut ser. Ja d'aquí uns dies us enviaré el final d'aquest conte tan xulo. Sí? Molt bé, moltes gràcies i us envio molts petons. Adeu!